Cuidado con un matalá, sobre todo. ¿Quién no ha visto Escuela de Sirenas, Escaramuche, Los Tres Mosqueteros, Levando Anclas, Pepe, La Mitad de Seis Peniques? El seu director és un clàssic de Hollywood, un mestre en comèdies musicals i d'aventures. Ahir nit, a Barcelona, li van retre un homenatge en el marc del primer festival de cinema. És el senyor George Sidney. No, bona nit. Gràcies. El passat... Bona nit i benvingut, senyor Sidney. El passat cap de setmana, dins del marc de la setmana de cinema, o del primer festival de cinema, es va projectar la seva pel·lícula Escuela de Sirenes, que vostè va rodar, em sembla que l'any 44. I tinc entès que duia vostè 30 anys sense veure-la. Quina impressió li va fer? I felt wet. Vaig sentir molt mullat. És curiós, estrany, perquè estàs separat de la pel·lícula, però esclar, te'n recordes de tot. Però clar, no te'n recordes de tot. És com una mica com un somni. Intentes arribar-hi i dius, llavors què passava? I resulta que no te'n recordes. Però esclar, quan la veus és que ho recordes tot. I me'n recordo que amb Escola de Sirenes, clar, mai s'havia treballat sota l'aigua, fent un musical sota l'aigua. Per tant, vam haver de desenvolupar equips nous, posar càmeres especials, etc. I durant 6 mesos no vaig tenir el cabell sec ni un moment. Què era més fàcil, rodar sota l'aigua o convertir en actriu una nedadora com a Sue Williams? Bé, no es pot convertir res, diguem-ne, d'aquesta manera. Ella era ja una bona actriu. El públic la va veure tal com era. Per això la vàrem escollir, perquè era l'epítom de la sirena americana. I ens va complaure moltíssim que la gent la veiés així, com a la seva sirena. Senyor Sidney, a la pel·lícula intervenia Xavier Cugat amb la seva orquestra, un dels personatges populars dels Estats Units d'aquells anys. Crec que vostè l'ha vist en Cugat aquests dies a Barcelona, és cert? El vaig veure ahir vespre amb en Cugui. És meravellós. En Cugat és un gran artista, un gran violinista, és un gran dibuixant també. Naturalment no s'havia de dir això. No, no, perquè no... És un petit Salvador Dalí, però no li digueu. I és una persona molt humana, i el que feia sempre era que donava al públic un entreteniment extraordinari. El feia disfrutar, els donava felicitat, i ell va ser responsable de la popularitat de la música llatina, sobretot als Estats Units, i després, naturalment, de tot el món. En Cugat és un gran home. Era una persona disciplinada treballant al cinema, en Cugui? Bé, l'única cosa que vaig fer amb ell, ell tenia una mica de problemes amb les mans i li vaig donar un gos chihuahua perquè l'agafés sempre amb les mans. Als anys 40, Hollywood era una indústria disciplinada? Sí, funcionava, hi havia feina. En fi de comptes, l'estudi és una fàbrica, es fa un producte, no és com una llauna de tomàquets, d'acord, que hi ha una mica més de glàmor, però en fi, és una feina. Vas a treballar, entren els artistes, entre l'Anne Margaret a les 6 del matí i 4 de 7, ens preparem tots i comencem a treballar, treballem moltes hores, fort, dur, ens disfrutem també, evidentment, però en fi, és una feina. És igual la Hollywood d'ara que el d'abans? No ho sé, perquè ja no faig pel·lícules avui. Ho dubto, perquè en aquella època els estudis, cada estudi, tenia una sèrie de persones contractades, de manera que coneixies a la gent al llarg dels anys i et desenvolupaves amb aquesta gent. En certa manera, era una gran família feliç, quasi sempre, i gairebé sempre treballàvem junts d'una manera amistosa. Jo crec que tinc entès que vostè als 5 anys va començar a ficar-se en el món del cinema. Què feia vostè als 5 anys? Feia actor. Sí, un actor molt petitó, d'aquesta alçada. Treballava amb un home que es deia Tom Mix, que era un gran actor de cowboy, i després un fan heroi. També tenia el cabell molt rosset. En aquella època, per alguna raó, no m'agrada que em dirigissin. Aleshores mirava a la càmera, feia somriures, feia coses, però res més. M'imagino que sempre vaig voler ser un director. I per què el 68 va deixar vostè de rodar?
Perquè havia estat a la indústria des de l'edat dels 6 anys, estava a punt de complir els 50 anys i volia anar al món de la paleontologia, a estudiar la prehistòria de l'home. M'agradava molt fer pel·lícules, vaig disfrutar molt, però també volia fer altres coses, fer coses de tipus educatiu. Volia saber d'on va sortir l'home, aquest animal que ara anomenem home, on anava aquest home. I la meva dona i jo hem treballat i hem viatjat per tot el món, hem anat a tots els llocs arqueològics, la paleontologia, i sempre és bonic aprendre-ho tot. Potser algun altre dia faré una pel·lícula. Exacte, tornarà vostè a dirigir encara? Mai es pot dir mai, potser sí. Jo m'agradaria oferir-li unes imatges d'una pel·lícula, bé, una pel·lícula molt estimada, jo penso que per vostè, li va donar ocasió de conèixer una actriu molt important, va treballar amb Margaret i Elvis Presley junts, era la pel·lícula Cita en Las Vegas, almenys així es diu en el nostre país. Veiem-ne un fragment, si li sembla, senyor Sidney. I al costat d'aquest gran personatge com va ser Elvis Presley, en aquesta pel·lícula dirigida per George Sidney mentre cantava Odyssey, teníem la presència de Anne Margaret. Bona nit, senyora Margaret. Recorda aquesta pel·lícula? Buenas noches. Segur que me'n recordo molt bé. Va ser una de les èpoques més felices de la meva vida. Vostè va ser el descobridor d'en Margaret. Com la va conèixer? No podria dir que la vaig descobrir exactament, perquè ella estava en el show de l'Acadèmia, estava en una pel·lícula d'en Frank Capra, i estàvem buscant alguna persona interessant, nova, que entrés a la pel·lícula Bye Bye Birdie. I aquí era ella. Amb ella i amb George Sidney continuarem parlant d'aquí una estona. Fem una petita pausa i tornem tot seguit. Nostre show del dimecres aquí a TV3 i continuem amb la presència de dos personatges molt importants, l'actriu Anne Margaret i el director George Sidney. A mi m'agradaria parlar amb vostès un instant d'un home que apareixia a les imatges d'aquesta pel·lícula, que el mes que ve commemorarem el 10è aniversari de la seva mort, com va ser Elvis Presley. Com era Elvis Presley l'any 64, senyoreta Margaret? Era un home meravellós, meravellós. No sé si hi havia molta gent que el coneixia, però era un home molt divertit, també. Molt tímid, per altra banda. Era un home... Molt interessant. Ara, un cop et coneixia, aleshores era fantàstic. Era un home que estava molt apartat del seu entorn, estava molt allunyat de tot el que passava, un home molt tancat en si mateix. Efectivament, sí. I com a amic era un bon amic. Crec que vostè va tenir una amistat amb ell de 14 anys, no? Sí, tant se sent. Era un home feliç? Era un home feliç? No m'agradaria parlar d'això, francament. Vam sortir un any i vam ser amics durant 14 anys i els meus records són molt, molt privats. Senyor Sidney, com era la parella amb Margaret Elvis Presley en aquesta pel·lícula, en aquest musical? Em va semblar que eren fantàstics, tant un com l'altre. Eren pesos pesats, o com diem al cinema. L'Elvis era únic. Era el rei en tot el que feia. Igual que Clark Gable ho era, el rei. Com en Sinatra, també era el rei. I la Margaret, naturalment, ella, la reina. I ho dubta.
De com la Judy Garland també era una reina. O sigui, quan dos grans van junts, un i un és home i l'altre és dona, hi ha d'haver-hi una explosió, i justament és el que es veia a la pantalla. I sempre hi havia una química que funcionava. Era divertidíssima, de més, veure això. I era fàcil dirigir-los els dos en l'any 64? Sí, sí, em sembla que sí. A més, ens divertíem moltíssim. És una mica com aquest programa, música per un cantó, entrevistes... L'únic que s'havia de fer era començar la música i tot funcionava. És això cert? Sí, sí, efectivament. Si ell ho diu, és el jefe, és el director. Senyor Sidney, considerava vostè, al marge de les seves qualitats com a actriu, Anne Margaret, en aquells anys, un sex symbol? A mi em sembla que sí, en el sentit d'aquesta paraula, sí. Una dona molt atractiva, una de les dones més atractives del món, o d'Amèrica, sens dubte. Meva pregunta, meva qüestió. Penso que el món està d'acord amb mi. No, jo també. Però, com és un sex symbol? No físicament, no físicament, sinó per dintre, com és? És una pregunta impossible de contestar. Un sex symbol està en els ulls de la persona que mira. Mai en la pròpia persona. Mai ningú no es considera un sex symbol. No. No? No. Like playing the piano. És una mica com tocar el piano. Certament. Hi ha una pel·lícula molt interessant que va passar un temps i vostè va fer, que era una pel·lícula de Mike Nichol, que era, aquí es deia Conocimiento Carnal, Carnal Knowledge, que va ser, jo penso que va ser un repte en aquells moments interpretar aquell paper, no? Que va ser què? Sí, sí, sens dubte. Quan vaig llegir el guió, me'n vaig adonar fins a quina profunditat tenia que arribar per interpretar el paper d'una manera honrada. I després d'això, pesadilles, durant 6 mesos, després d'acabar la pel·lícula, perquè vaig esdevenir aquella dona, realment. Què és fer una interpretació honrada, com vostè acaba de dir? Una actriu honrada, però és que t'has d'esforçar per fer el millor, un esforç per esdevenir aquella persona que estàs intentant interpretar, i això de la millor manera possible. D'un musical clàssic com el que vostè havia fet amb George Sidney, va passar vostè l'any 75 amb un musical, diem-ne, modern, dirigit per Ken Russell, sobre música del Who, que es deia Tommy. Com veu vostè aquella interpretació? Com veu vostè ara aquella pel·lícula? Tommy? Molt interessant. Veiem, vam treballar durant 5 mesos, 6 dies per setmana, i de vegades 7 dies. Recordo una escena. Va veure la pel·lícula? Sí. Va veure la pel·lícula? Se'n recorda d'aquella escena amb la botella, l'ampolla de xampany? Bueno, el que va passar és que es van oblidar d'eliminar el vidre de la pantalla de televisió, i quan totes les bolles surten i jo sembla que tinc una crisi nerviosa a la pantalla, hi havia 3 càmeres de televisió. I deien, més, vinga, més. Però es van oblidar que tenien el vidre. O sigui que vaig fer, i aquí em van posar 27 punts. De repent vaig començar a veure un color rosa en el xampany, i vaig pensar, però què és això? Xampany rosé? No, des de luego va ser terrible. Vostè realment d'accidents n'ha tingut, en va tenir un de molt important quan actuava. Un accident que vostè va caure d'un escenari després del rodatge de la pel·lícula de Mike Nichol. No, jo no ho vaig fer expressament. No, ja m'ho penses. No? Però quina és la sensació que té una actriu quan després d'un accident d'aquest tipus es torna a mirar al mirall?
I jo vaig estar en coma durant 4 dies. Afortunadament per a mi, perquè no vaig sentir cap mena de dolor. Però en el moment en què em vaig despertar, el meu marit estava amb mi. I em vaig adonar que hi havia un gran problema, perquè no em van deixar que em mirés el mirall. Gran problema. I ell em va dir, mira, has tingut un accident, però tot anirà molt bé. I el vaig creure, i encara el crec. Sempre he cregut el que em deia. Senyor Sidney, una pregunta que li volia fer fa una estona. Vostè coneix Tommy? Va veure Tommy? Sí, clar que sí. Vostè que ve d'uns musicals clàssics, quan va veure Tommy, què va pensar? I loved it. Va encantar. Li va agradar? I loved it. Moltíssim. Realment, vostè quina Anne Margaret prefereix? L'Anne Margaret de Cita en Las Vegas, l'Anne Margaret de Bye Bye Birdie, o l'Anne Margaret sent de mare de Tommy? La Margaret m'agrada perquè és una gran actriu dramàtica. Té totes les facetes. Hi ha molt poca gent que tinguin la capacitat de fer una actuació en tots els diferents gèneres artístics. I aquesta noia té aquest talent. O sigui, quan em pregunten quin és el teu favorit, naturalment, com a músic, m'agrada la música i l'alegria de l'esperit, però quan la veus, per exemple, amb la Mrs. Grendels, que és una sèrie televisiva, surt ella, la Margaret, com una actriu magnífica. O sigui que ho fa tot molt bé. Senyor Sidney, la senyora Margaret sempre parla tan fluixet? Sí, excepte quan la paguem. I quan la paguem fort, aleshores sí que parla una mica més fort. I o li diem, et fotem fora, aleshores torna a parlar una mica més fort. No es preocupi que no... No, sóc impossible, ho reconec, impossible. Com s'han passat aquests dies a Barcelona, senyora Margaret, senyor Sidney? Jo m'ho he passat molt bé, estupendament. I a part dels honors que ens han conferit aquí, aquests homenatges, a part de conèixer la gent de vostès, el menjar aquí és meravellós. Vostè també pensa que el menjar és bo? Fantàstic, ho diu. No, sí, de veritat. Sentir parlar de menjar amb aquesta veu és extraordinari, eh? Sentir dir, fantàstic, parlant de menjar amb aquesta veu és increïble, eh? Jo penso que és el menjar eròtic, vaja, és la versió definitiva. Ha estat amb nosaltres aquesta nit dos històries vives del món del cinema americà. Per un cantó, l'estimadíssima actriu Anne Margaret, per l'altre, el mirat director George Sidney. Moltes gràcies. De veritat, no exagero, que estrenya la mà aquestes dues personalitats, de vegades posa la pell de gallina. Continuem, és un dels conjunts de la primera línia del rock català en aquests moments. Diuen que es diuen com es diuen, perquè pensen que aquest món on viuen és un bordell. Bé, per tant, ells es diuen la madame.